Fa poc menys de 10 anys es va presentar el projecte del Parc Motor Castellolí. Llavors, un esbós que va néixer amb la col·laboració de les entitats locals i la Generalitat de Catalunya. No fou fins 2007 que el nou traçat es va inaugurar solemnament i des de llavors el món del motor ha estat protagonista exclusiu d'aquesta infraestructura esportiva. Aquesta exclusivitat ha estat anul·lada pel ciclisme. Castellolí i el seu circuit han estat seu durant els dies de Setmana Santa d'un dels esdeveniments més singulars i originals de la temporada ciclista. Una matinal que reunís totes les categories de carretera, a excepció de les infantils, amb curses íntegrament disputades al perímetre del circuit. És una iniciativa una mica entre la Federació Catalana de Ciclisme i la Federació Catalana de Motociclisme, a través del senyor Viladons, el seu president, i la senyora Carme Mas, la seva presidenta. El passat 3 d'abril es va materialitzar aquesta matinal, però el background d'aquesta competició arrenca un any abans, just quan els tècnics de la Federació Catalana de Ciclisme van prendre consciència de les grans facilitats que oferia aquesta instal·lació arran de l'organització d'uns entrenaments per infantils i cadets. Tant preparadors com ciclistes van sortir encantats amb les prestacions del circuit. En un entorn còmode, sense aglomeracions ni trànsit, es va poder comprovar sobre el terreny que aquest circuit podia ser seu d'una cursa ciclista. A la mateixa vegada també ens ha servit perquè a la categoria cadet els nostres corredors per primera vegada van provistos del sistema de cronometratge via xip i és una manera de facilitar la feina als àrbits i de modernitzar la federació. Amb aquesta implementació, s'espera donar solució a moltes de les problemàtiques que sorgeixen en la confecció de classificacions en aquestes categories, on els elements de treball no són els propis de categories professionals. Ara mateix hi ha un equip d'àrbitres vinculats a la Federació Catalana que treballa en la formació sobre l'ús del xip. I així va prendre forma aquesta matinal. Dintre de la federació, es van fer els moviments oportuns per poder concertar amb la direcció del circuit per poder dissenyar una matinal que aplegués una gran concentració de ciclistes. Dins de l'atapeït calendari ciclista a Catalunya, la cursa es va inserir quasi per sorpresa a inici de temporada com una prova de la que s'espera sorgeixin noves competicions ciclistes. Sense anar més lluny, la intenció podria ser portar fins aquí els campionats de Catalunya de 2011, donat que els d'aquest any es fan a Cervera. La conclusió que va donar la competició d'aquesta primera matinal fou que totes les categories podrien desenvolupar íntegrament les curses dins del circuit, a excepció dels èlits, sots 23 i juvenils, que haurien de fer un tomb per fora del parc del motor per proclamar el nou equip. Aquesta opció no seria cap problema. Aquesta zona és molt coneguda per tots, amb una gran història vinculada al ciclisme amb indrets com Igualada o Vilanova del Camí, que han vist passar molts pilots i grans noms del nostre esport. El programa arrencava a primera hora del matí, a les 9 hores i 15 minuts, amb la prova de cadets i noies juvenils. A partir d'aquí, es feia una successió de curses fins a sortir de les 11:40 dels èlits i sots 23, després de cobrir distàncies que anaven des dels 24 quilòmetres de les noies cadets fins als 50 quilòmetres pels èlits. El circuit de Castellolí té una longitud de poc més de 4 quilòmetres i una rampa molt dura del 9% quasi de sortida, que va fer les funcions de selecció entre els millors de cada cursa. Un perfil trencacames que exigia el millor de cada ciclista. En l'aspecte competitiu, els boxes de Castellolí presentaven un aspecte envejable en els moments previs a la sortida. Una amalgama de ciclistes es mesclaven des de primeres hores del matí, tot preparant tots els detalls a la vista de la competició. I és que més de 300 corredors es van donar cita a aquesta instal·lació per gaudir d'una jornada completa de ciclisme.
La cursa cadet va caure en mans del ciclista del Medina Llagostera, Jordi Quintana, sent Josep Maria Arnau del JCS Constructora el millor de primer any i Ariadna Trias del Sarfa la noia més destacada. A la següent cursa es va posar en joc el títol juvenil. Aquest fou per Arnau Soler, del Huesca La Màgia en segon any, i per Marc Soler, del Mollet en primer any, mentre que Bianca Martín, del Levantina, va ser la millor noia juvenil. A les categories superiors femenins, Esther Fernández, del Modus Vivendis, i Sandra Santanyes, del Trek Lorca, foren les guanyadores a Sots 23 i Eli. El camí cap a la cursa Elite i Sots 23 el completaren a Veterans 40, Xavier Pérez, de l'Sprint Club Andorra, a Veterans 50, Pasqual García, del Campió Llorenç, i a Veterans 60, Francisco Roca, del Grimaldo Pintures. La prova reina va resultar espectacular. Amb 50 km per endavant, la cursa va estar marcada per una escapada de tres ciclistes. Eduard Prades, de la CISA, Guillem Muñoz, del Pocara Joyers, i Jordi Casanova, de l'Ajuntament de Tarragona, van formar el tall bo de la jornada, arribant a meta amb el temps suficient per disputar-se una victòria que fou per Eduard Prades. Un guanyador de prestigi pel primer any d'aquesta cursa. Prades és un dels ciclistes més en forma del pilot estatal després de guanyar una de les curses més prestigioses del calendari, el Gran Premi Macario a Alcalá de Henares, i situar-se segon a la Copa d'Espanya, competició de referència en les categories inferiors. A la cursa Elite també jugaven altres triomfs. A Sots 23, la victòria fou per a Iran Fernández del Caja Rural. A Sots 21, per Sergi Carrera, de l'Ajuntament de Tarragona. A Màster 30, per Raül Abàrdia, del Llobregat. I a Sènior, per Francisco Javier Sánchez, del Rubí Club Ciclista. Recordar que el Trofeu Castellolí fou la tercera cursa de la Copa de Critèrium després de les celebrades el Trofeu Guillemet de Figueres i Quirze Martí a Barcelona. Aquest rànquing continuarà amb la gran cursa ciclista de les Corts al C del barri barceloní, sent una prova de més de 20 anys, una clàssica dins del calendari català. Un estatus al que aspira ara el nou Trofeu Castellolí.